Hola, molt bona nit. Avui dia de Sant Sebastià, moltes poblacions de celebracions. Per Sant Sebastià diu la dita popular que el fred o ve o se'n va. De moment el fred fort ha arribat, però no ha arribat de manera destacable i tampoc se'n pot anar. De moment es mantindran situacions molt estables, no hi ha canvis pel que fa a la situació meteorològica a les pròximes jornades i, per tant, de moment pocs canvis. De moment tampoc es veu una entrada d'aire fred espectacular o destacable els pròxims 9-10 dies. Estem ja mitjans del mes, acabant ja la segona part del mes de gener i de moment no arriben entrades d'aire fred importants, però això no vol dir que no puguin arribar. Imatges de Vinaròs des de l'ermita de Sant Sebastià d'este matí. Mariano Castejón ens mostrava la eixida del sol. Matí fred, sí que està fent fred sobretot a primeres hores, amb gelades dèbils a les comarques d'interior. Des de Bocairent, Jumi Benedito ens enviava esta fotografia, les plantes i la rosada blanca de primeres hores, sobretot en les zones més fondes. També veiem més imatges també d'esta rosada blanca, aquesta imatge també des de Banyeres de Mariola, on esta vesprada han arribat a caure 4 gotes. Ahir comentaven que arribava un front, està acabant de passar. En general, com dient, han sigut 4 gotes i no és una situació de pluges. Esta imatge de la ciutat de València per mostrar el canvi. A l'Observatori de Rivers hem tingut 8 de mínima, però a l'aeroport 3. S'observa aquests 5 graus de diferència entre la zona centre de la ciutat i la part dels afores, on clarament l'efecte d'illa tèrmica manté les temperatures al centre de les zones urbanes més altes. Per exemple, Vistabella, Sant Joan de Penyagolosa han tingut 4 negatius. A Villena, al Camino de San Juan, 3 negatius. A Casas del Río, a Requena, també 3 negatius la passada matinada. El Toro Utiel, 2 negatius de mínima. I Caudete, 1 negatiu. Esta pròxima nit seran paregudes o fins i tot podria ser 1 o 2 graus més baixes. I pel que fa als següents dies, com hem comentat, torna la calma anticiclònica. L'anticicló té tendència a acostar-se cap a nosaltres i amb altes pressions, poc moviment vertical de l'atmosfera, tornarem a tindre algunes boires i, per tant, calma i un vent en general prou encalmat amb un nivell del mar que també baixarà les pròximes jornades. Amb aquesta perspectiva, observen també les imatges del dia d'avui de primeres hores, núvols més compactes cap a la zona de la meitat sud, cap a Alacant, després ha quedat el dia radiant i al final de la jornada han arribat de nou núvols cap a les comarques d'interior. Acabava de passar un minifront, hem tingut més sol a migdia i el segon, podríem dir minifront, és el que ens ha arribat a últimes hores del dia d'avui. Imatges de Llaurí, veiem la muntanya de Cullera al fons. Recorden que en aquesta muntanya és on està situat el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. A l'esquerra es pot observar aquesta mena de bola blanca, que és el que quan plou ens permet saber cap a on es desplaça la pluja. De moment, malauradament, no fem molt ús d'aquest radar meteorològic. I altres imatges de Xàbia, també amb la mar prou tranquil·la, imatges de cel pràcticament ras que ens envia Toni Blufer, Meteo Xàbia, i que agraïm mostrant el cel que hi havia a primeres hores de la vesprada. Més imatges també i fotografies del dia d'avui de diferents punts del territori. En general ha sigut un dia dominat pel sol, també cap a l'interior de Castelló, al Medíjar, també amb alguns altocúmuls, alguns altoestratos, però bàsicament sol, amb fred a primeres hores cap a les comarques d'interior de Castelló. I cap al Campello, també dia estable, dia tranquil, amb un ambient més fresc, més humit a les comarques costaneres, amb temperatures fresques que no han superat en molts punts del litoral els 17 graus. A Bigastro, cap a la zona sud d'Alacant, cap a la zona del Vall Segura, veiem aquestes imatges, Joaquín Carrión, amb més nuvolositat esta vesprada, on han arribat a caure alguna gota. Imatges també de la Serra de Segària, les flors, uns almetlers, Maria Rosa, imatge que es repeteix en molts punts del territori. Amb aquestes temperatures els arbres han arrencat a moure i observen l'arc de Sant Martí que s'ha pogut veure esta vesprada. Des de Banyeres de Mariola, Miguel Belda ens ha fotografiat, ens ha enviat aquesta imatge, ens comentava que han sigut 4 gotes, els núvols que acabaven de passar, com comentem, aquest segon minifront d'avui, i una altra imatge també de Banyeres que ens envia Juan Benedito. Les temperatures màximes han sigut valors pareguts als que tinguérem ahir, tot i que han baixat lleugerament en alguns punts del litoral. Ha augmentat la humitat. Les imatges de satèl·lit mostren, d'una banda, la part primera, el front que ha passat molt ràpidament, després ha quedat el cel més ras, i les segons, nuvolositat, que és la que està arribant hores d'ara, que és la que ha deixat aquestes xicotetes pluges afectant sobretot la meitat sud. En general, continuem amb una circulació de ponent cap a llevant. Per tant, no podem esperar precipitacions destacables i, de fet, les nous fronts que apareixen per l'Atlàntic es desvien cap al nord del continent i no arribaran cap a la península. Repassem alguns valors de temperatures màximes d'avui, com comentem, que han arribat a vora els 16 graus a la Torre d'en Domènec, Sant Joan de Moró, han tingut 15 a Castelló, a Vinaròs, 13 a Montanejos, 11 a Llucena. Ens desplacem més cap al sud, a la província de València, màximes
Entre les més altes, a les comarques centrals, Sumacàrcer han arribat als 19. Calles, Gandia, Montroi en tenia 17, també cap a la ciutat de València han tingut 17 graus, Agullent 15, Requena n'ha tingut 12. I per últim, alguns valors de la província d'Alacant, valors que han arribat al vora els 18 graus a Alacant i Elx, Pego ha tingut 16, la Vall d'Ebo 15, també la Vila Joiosa i Villena 15 graus de màxima. La situació prevista demà tampoc canviaran de manera destacable les temperatures mínimes màximes paregudes, si de cas, com comentem, una miqueta més de fred de matí. La situació prevista demà al migdia, com sempre, el mapa que es mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, hem de buscar borrasques i per trobar-les hem d'anar cap a la zona de l'Atlàntic, cap al nord, no hi ha res, cap a la península, tan sols es veu aquesta mena de front, aquesta part de color roig, un front càlid, no és molt actiu i deixarà més nuvolositat cap a Galícia. Observen que estem entre l'anticicló, dos anticiclons que ens abracen, per tant, alta pressió, amb més pressió, més estabilitat i poc moviment meteorològic. La previsió de temperatura, en particular, hem triat, com sempre habitualment en aquest cas, la ciutat de València. Veig en vostès en roig la màxima, les mínimes en blau, i no hi ha canvis. Les temperatures es mantenen sense canvis destacables entre els 16, 17, 18, 15, poques novetats que es mantindran molt paregudes en vista al cap de setmana. Per tant, pel que fa a temperatura, poca novetat, el vent més fluix, arriba l'anticicló i podríem dir que arriba una miqueta d'avorriment meteorològic perquè hi ha poc de moviment. El mapa de símbols de les pròximes hores, demà, bàsicament sol de matí, temperatures molt paregudes, amb gelades dèbils cap a les comarques d'interior, algun núvol alt, vent fluix de ponent de matí, de vesprada girarà cap a sud-est, com ha passat avui, ambient més fresc i més humit cap al litoral i de nou màximes entre els 15 i els 18 graus les més altes. En general, com comentem, el moviment meteorològic tranquil i la mar també molt tranquil·la. Següents dies, i en vista el cap de setmana, moltes poblacions de celebracions de Sant Vicent, en particular demà a Guadassuar, ens comentaven, la veritat és que la situació es presenta de poca novetat, més núvols alts divendres, dissabte podia haver més nuvolositat, més núvols alts més compactes cap a les comarques d'interior, principalment de l'interior nord de Castelló, que arribaran a tapar el cel dissabte de vesprada, i com a punt diferent, en vista el cap de setmana, dissabte i diumenge, el que podríem dir és que apareixeran aquestes boires de matí, aquests núvols baixos en algunes zones fondes de l'interior i també algun punt del litoral, però ràpidament es desfaran. Sí que a primeres hores l'ambient serà més humit, però en general, sobretot diumenge, seria un dia de més sol del cap de setmana. Dissabte núvols, però que no esperem que deixen precipitació. Poques novetats també pel que fa a temperatures que es mantindran molt paregudes a les últimes jornades. Acabarem amb imatges, recorden i fotografies que poden enviar al correu electrònic oratge@tudemediterraneo.es i també el recordatori demà de l'eixida i la posta de sol. Hem guanyat avui un minut al matí i un a la vesprada. L'eixida a les 8 i 18 minuts demà. La posta a les 18 i 8 minuts. Evidentment, segons la població, minut amunt, minut avall, si estan més al nord o més cap al sud. Hem agafat l'observatori situat a la zona de les comarques centrals. Com comentem, acabarem amb imatges i fotografies. Està espectacular des de Tavernes, es veu la muntanya de Cullera, cap al nord, el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia de Cullera i observen fins i tot l'Albufera i la ciutat de València. Una bona perspectiva i una fotografia que ens envia Julio Navarro des de Tavernes amb aquesta imatge cap al nord, deixant aquesta bona visibilitat. Moltíssimes gràcies per fotografies com aquestes i com tota la resta que ens permeten veure l'evolució de l'oratge en diferents punts del territori i disfrutar també dels paisatges que podem tindre. També al nostre territori des d'Alacant fins a València-Castelló. Aquesta imatge de Morella, Joana Mela, que ens enviava la lluna creixent, és lluna plena el diumenge. Ha capturat aquesta fotografia esta vesprada amb un cel que hi havia pràcticament ras. També a primeres hores Francisco Llovell ens enviava aquesta imatge dels núvols que hi havia cap a la zona marítima, que com comentem era el front xicotet que ha passat la passada matinada. Imatges també d'ametlers en flor que ens arriben des de diferents punts del territori, mostrant que les temperatures han estat més altes, els arbres s'han mogut, esperem, no ho sabem, però ja veurem, febrer podien tindre baixades de temperatures destacables. Evidentment, l'hivern encara queda molt per a dir pel que fa a temperatures baixes. De moment, el que sí que està clar, que els pròxims 6 dies no es veu cap entrada d'aire fred que arribi al nostre territori. Continuem amb aquestes gelades dèbils a les zones d'interior. Acabarem amb les imatges de la eixida del sol del dia d'avui, com sempre estos dies, eixides rogenques, amb aquestes fotografies que agraïm, acabem, que passen una molt bona nit.